Espera, que no he començat. Gravant. Anem a començar. Aquí tenim l'arma secreta. Bueno, allà està Montserrat. Sayonara, baby! Ok, EA3 Ure, EA3 Golf Zulu Radio. Hola, buenas tardes, Eco Alfa 3, Golf Zulu interrogación. Ya está por Eco Alfa 3 Unión Radio Eco. Se pasa la comarca Charlie Alfa Eco y el locator Juliet November 12 India Golf. Juliet November 12 India Golf. QSL, Toni, bona tarda, per tu. 5-9, Charlie, Serra, Òscar, 5-9, Charlie, Serra, Òscar, Locator, Julien Nancy, 02, Serra Bravo, Julien Nancy, 02, Serra Bravo, Eco Alfa 3, Golf Ràdio, Eco Bravo 3, Tango Ràdio. I aquí anem pujant cap al punt d'emissió, una miqueta més tard de les 8 del matí, perquè realment ahir vam acabar tard, vaig baixar fins a casa i anar pujant. Bon dia, doncs ja hem arribat a lloc i a punt per començar a posar l'estació de cara al concurs d'aquest any 2024 de comarques catalanes i apa, a veure què podem fer. Vinga, apa. Ja tenim el primer tros muntat amb antenes i tal. Ja només falta posar-lo en el rotor que tenim aquí baix, trepitjant-se trepitjada amb la roda. Ara s'ha de col·locar totalment vertical, tirant el cotxe endavant enrere. Ja que la sortida ja l'hem nivellada amb el nivell, evidentment. Bueno, doncs ja ho tenim tot aquí preparat. La llumeta, l'ordinador, la mesureta i apa. I s'ha acabat, a jugar. Bueno, i el halà, clar, aquí al costadet. I apa, i unes vistes de meravella.